Què tal, com estàs? Com estàs tu? Bé, bueno, no sé, vaig fent. Un segon, que em poso els cascos, perdona, Un segon. Que professional, no? És que va per a largo això i jo t'ho juro que tinc moltes ganes de sortir d'aquí i només estem començant. Jo què sé, és dur. Sí. És dur. Els dies es fan llargs i Ja. no sé, tot el dia donant-li voltes. Que a veure, que tampoc és el gran drama, Vull dir, que jo sé que això s'acabarà i que són fases. Però, no sé, joder, ho superarem. Nosaltres portem 15 dies fent pa cada dia, tu. Ah, sí? Sí, els nens que estaven motivadíssims. Bueno, al principi, perquè ara ja també en comencen a estar una mica farts, saps? Quina enveja, tu. A mi també m'agradaria, fer pa, però no... Mira, el que tinc clar és que posant distància, doncs mira, és com marcar una línia, no? Fins aquí. Exacte, la màxima distància. Ben lluny. És que no queda res més, Maria, que ens en puguem oblidar, que puguem dir quin any de merda, quina merda tot. Ja, però és que jo necessito que tot això s'acabi. No? I cada dia casos nous i de gent que penses, aquest? En fi, tia, et deixo perquè vaig a bateria i estic al 5%. Maria, Escolta, Eva, que avui no podré fer la videotrucada. què ha passat? És que m'acaba de pagar. M'acaba de pagar. Puc venir a casa teva? Clar que pots venir a casa. Maria, No! Deixa'm en pau! Maria, estàs bé? Maria!